Benvingudes. Una setmana més a aquest espai d'alimentació saludable. El tema que tractem aquesta setmana és la pèrdua de pes saludable. Fins ara, havia la creença que per perdre pes havies de seguir una dieta que fos restrictiva en aliments i en calories. Cada vegada hi ha més evidència que això comporta més inconvenients que beneficis, ja que no fomenta un canvi d'hàbits. Per tant, un cop arribes a l'objectiu que t'havies marcat, tornes a la teva rutina anterior i el que provoca és que tornis a guanyar aquests quilos que havies perdut, amb l'inconvenient que això activa uns mecanismes de defensa en el teu cos que et dificultaran posteriorment que tornis a perdre aquests quilos. D'altra banda, no només has de tenir en compte què és el que estàs menjant, hi ha altres aspectes que afecten també directament. Si tens estrès, si no descanses el suficient o no fas activitat física. Comencem. Ens heu preguntat quin pes es pot perdre de manera saludable en una setmana. Aquesta pregunta és difícil de respondre ja que cada cos reacciona d'una manera diferent. El que sí que et dic és que perdre molts quilos ràpidament no acostuma a ser saludable. Per altra banda, no només posis l'atenció en els quilos que estàs perdent. Hi ha altres aspectes que encara són més importants. Si et sents més lleugera, si sents el cos més lleuger, si descanses més, si et sents més vital, aquests són els aspectes que realment has de valorar. Heu preguntat quin tipus de dieta s'hauria de seguir per perdre pes de manera saludable. Has de seguir aquella dieta que sigui equilibrada i cobreixi les teves necessitats nutricionals, on hi hagi suficient verdura, suficient proteïna, una quantitat diària de greixos i la quantitat necessària de carbohidrats, sense oblidar una bona hidratació. Heu preguntat si els suplements ajuden a baixar de pes. Els suplements no ajuden a baixar de pes. La funció dels suplements és cobrir certs dèficits puntuals que puguin haver en el teu organisme. Sí que és veritat que un cop estan coberts aquests dèficits, ho tenim més fàcil per baixar de pes. Per acabar, heu preguntat si és dolent saltar-se un àpat per perdre pes. Aquí has de tenir en compte si t'estàs saltant a l'àpat perquè no tens gana i doncs no hi ha cap problema mentre que cobreixis en els següents àpats les teves necessitats o, per contra, si estàs deixant de menjar tenint gana només per perdre pes. En aquest cas, estàs afegint un estrès i una frustració que en el teu cos es tradueix en més inflamació. Espero que aquestes respostes us hagin servit i les pugueu posar en pràctica i ens trobem la setmana vinent amb més preguntes.